Bona tarda a tothom. Moltes gràcies als carrutxaires per convidar-me. No sé si saben ben bé què és el que fan convidant-me, però bé, com que ja ens coneixem fa temps, el micro. Ara millor? O no? És el micro que no està apagat, que no està encès. No, ho estava. Ara millor? Sí o no? M'he d'amorrar totalment aquí. Eh? No el menjaré. És un programa de volum. Bé, en tot cas, mentre mira d'arreglar això, que no m'hagi d'apropar tant, com us deia, l'exposició que hi ha aquí darrere val la pena. La feina que s'ha fet als tres territoris, allà sembla que no es va poder fer un treball presencial en tot moment, però realment és interessant, i és interessant també posar en comú territoris tan diferents com és una illa, com és una plana, que sí que és agrícola, però que té les amenaces d'aeroports, com en altres llocs, allà a tocar, i el tema de la transmissió de la manera de tractar el formatge de Rocafort, que tots coneixem, i que aquella gent estan fent molt bona feina. Bé, la cosa, me sentiu bé així, doncs arrencaré perquè d'això es tracta. Bé, aquest nom d'aquesta xerrada, de conferència, em fa una mica massa de respecte, de priorat quin paisatge i quin futur, d'un eslògan a un repte, bé, perquè se'm va demanar que parlés de què vol ser la comarca del Priorat, i això em semblava una mica agosarat de plantejar-ho jo. Jo us parlaré avui com a Roser Vernet, no com a coordinadora de prioritat ni moltes altres coses, perquè en aquest moment estic d'excedència i el que diré són opinions meues. Evidentment, són meues, però estan basades en la meva experiència de tots aquests anys. I una mica el que us parlaré serà d'on venim, que és important saber d'on venim, què hem fet i on som, i per tant els reptes que tenim. Per aquesta sessió d'avui he optat per dur per escrit el que us vull dir. Pot ser perquè des del naixement d'aquest eslògan que encapçala la xerrada han passat força anys i la meva memòria i la meva capacitat d'endreçar les coses se n'ha ressentit. I no voldria transmetre-us un caos excessiu en la meva exposició, tot i que un cert caos hi serà, perquè és marca de la casa. La frase aquesta de Priorat, quin paisatge i quin futur, té aproximadament uns 20 anys, més o menys els mateixos anys que fa que conec Carrutxa i que em vaig fer sòcia de l'entitat. Una sòcia bastant passiva, val a dir. Suposo que una de les raons per les quals aquesta passivitat, i que també sortirà de la xerrada, és l'acumulació de barrets en un mateix cap, cosa que al Priorat practiquem d'una manera una mica exagerada. En aquest cicle de xerrades, al voltant també de l'exposició feta amb el Priorat, i que aquests dies teniu a Reus, es parla de la feina que Carrutxa ha fet, per altres llocs, a la comarca del Priorat. I es parlarà també de què ha representat aquesta feina a l'hora de contribuir a crear un discurs sòlid. I no només un discurs, que la comarca del Priorat ens ha servit per dibuixar un esbós, com a mínim, de projecte territorial que pensem que té sentit i que volem que tingui futur. Les bases de qualsevol proposta que es vulguin duradores han d'estar ben fonamentades i el coneixement és un element del tot indispensable. Només coneixent a fons allò que tenim entre mans, podem refiar-nos de no errar excessivament el tret a l'hora de fer propostes. I les aportacions de Carrutxa en aquest sentit han estat portes obertes que han permès avançar i recórrer estances necessàries i sovint desconegudes. Quan ara fa una vintena d'anys vam encunyar aquesta frase de Priorat, quin paisatge i quin futur, i altres de similars, per tal de fer tota una campanya de difusió i de xerrades i de debats entorn a la voluntat de ser protagonistes del que passava o deixava de passar a la nostra comarca. Ho vam fer amb una intuïció, potser encara no del tot conscient, de cada una de les paraules que fèiem sortir en aquest eslògan. Veníem d'anys i panys de ser considerats i consideràvem nosaltres mateixos un territori, una terra, en el qual la noció de paisatge no hi tenia gaire cabuda. Les nostres pancartes proclamaven defensar el territori. El paisatge era una cosa que ens quedava lluny. El paisatge, entès com una cosa valuosa i positiva, es trobava en una altra banda, sovint no pas propera.
un fet que alimentava la manca d'autoestima que amb el temps havia anat arrelant en el sentiment col·lectiu del priorat. A Catalunya, els paisatges simbòlics i considerats emblemàtics de la identitat nacional se troben encara ara a la Catalunya vella, a la Catalunya humida, a la Catalunya rica, i no sé si rica i plena, però en tot cas no s'associen gaire amb els nostres paratges. Això ho dic perquè, tot i que en 20 anys les coses se suposa que poc o molt han canviat, encara penso que hi segueix havent una certa jerarquització a l'hora de veure, de sentir, de considerar i al cap a la fi de tractar aquests diferents paisatges, que són molts. Segons l'Observatori del Paisatge, se n'han identificat 135 unitats de paisatge diferents al Principat de Catalunya. Un observatori, val a dir, que en el moment en què ens situem, acaba de néixer. Tot just enceta la seva vida i des de sempre, s'ha de dir també, l'hem tingut al costat fent feina. Us deia, però, que aquesta noció de paisatge al final del segle XX a casa nostra no s'identificava gaire amb la nostra terra, amb el nostre entorn immediat. I en tot cas, si ho feia, era d'una manera molt puntual, superficial i anecdòtica, fins que mos van tocar el Montsant. A cavall dels dos segles, del XX i el XXI, assistim al procés que desencadena el priorat a partir de la reacció contra uns projectes que considerem agressius amb la nostra terra. I parlo, evidentment, dels projectes d'implantació de centrals eòliques a la Serra de Montsant. Quan passa això, entre molts motius de rebuig i de desconcert, damunt de la taula apareix un element que ja hi era subjacent, però que potser no s'expressava d'una manera prou clara i prou conscient. Estic parlant de la problemàtica del desequilibri territorial. És a dir, d'aquesta manera diferent i diferenciada de tractar els territoris del país des de l'administració, de la Generalitat. I això ens remet al que deia ara de la categorització de determinats paisatges i les diferents polítiques o manca de polítiques que segueix aquesta que segons aquesta categorització es despleguen. Aquest tema del desequilibri territorial entrarà a formar part del debat que la reacció que va provocar aquests projectes va desencadenar. Hem de recordar que aquesta reacció fou prou majoritària, prou forta i prou contundent com per aconseguir aturar aquests projectes. I Montsant, en lloc de ser una gran central eòlica, va ser declarat parc natural. Cal reivindicar els èxits, perquè les mobilitzacions no aconsegueixen. Evidentment, el seguiment posterior a aquesta declaració és un repte que cal afrontar, i ja hi tornaré. Aquesta reacció va tenir a la vegada la virtut de propiciar un debat que anava més enllà del fet concret que el va originar. Considero que aquest ha estat un dels encerts de les iniciatives que en aquell moment la gent que formava la Plataforma en Defensa del Patrimoni Natural del Priorat, entitat que Carruixa contribuïa a fundar i a la qual participava de manera proactiva en aquell moment clau. Dic que va ser un dels encerts perquè, evidentment, l'oposició a una determinada manera d'entendre la implantació de les energies renovables, llavors i ara, no deixa de ser només la punta de l'iceberg, d'una problemàtica molt més fonda i molt més complexa. I, per tant, aprofitar la conjuntura per provocar aquest debat era necessari, com s'ha demostrat més endavant. Deia que la tria de l'eslògan era ben trobada perquè, per una banda, situava el terme paisatge en la centralitat, en una centralitat que fins llavors no havia tingut, amb una voluntat de reivindicar la vàlua del nostre paisatge i fet de tots els paisatges, sense categories ni jerarquies, que sovint amaguen un desconeixement i fins i tot un menyspreu envers una diversitat que en el fons és l'autèntica riquesa d'aquest país nostre. Per altra banda, aquesta noció de paisatge, com se veurà progressivament, anirà agafant matisos i fondària, més enllà de la que es limita a la visió estètica que sovint encasella i encongeix aquest concepte. El paisatge no és només el postal que ens presenta. També a l'eslògan parlem des del present, d'aquell present, perquè som conscients que el context d'aquell moment ens dibuixava un futur esperançador, sobretot després de dècades i dècades d'un fatalisme mai no descartat del tot, però que en tot cas la riba i falla del món del vi d'aquell moment ens feia veure d'una altra manera.
Amb aquest eslògan, doncs, s'engeguen un seguit de jornades que, parlant de paisatge, de fet, parlen d'urbanisme, parlen de conreus, parlen de turisme, parlen de patrimoni natural i, finalment, parlen de valors. Aquestes jornades que es faran amb la complicitat de l'Observatori del Paisatge i d'altres entitats de la mateixa comarca, com la Unió de Pagesos, les denominacions d'origen i moltes altres, serviran per donar a la noció de paisatge aquesta complexitat que abans deia, molt més enllà del vessant estrictament estètic. Perquè quan ens oposem a la implantació de centrals eòliques a Montsant, no és només perquè malmeten la imatge d'aquest nostre paisatge emblemàtic, sinó per les connotacions socioeconòmiques que comporta i pel que representa d'industrialització d'un espai natural que, si estigués situat en una altra banda del país, seria un parc natural i, per tant, hauria quedat exclòs d'intervencions d'aquesta manera. Aquestes jornades també ens serveixen per analitzar els ponts que s'estan fent als nostres pobles i veure si segueixen la tendència que en aquell moment el que feia la bombolla immobiliària era proposar construir a tort i a dret edificacions absolutament banals per especular amb el territori. I especialment, però, serveixen per veure i saber mirar, que no vol dir el mateix. Saber mirar com aquest paisatge del Priorat està fortament marcat per la vitalitat o la decadència de la seva activitat més primordial, que és l'agricultura. Aquestes jornades, finalment, serveixen per contrastar mirades molt diverses i per arribar a l'última sessió a parlar de quins pensem nosaltres que són els valors d'aquest paisatge. Parlar dels valors d'un paisatge és parlar de tot allò que el fa ser com és, de tot allò que li confereix una identitat pròpia, ni millor ni pitjor, però en tot cas una identitat que el diferencia de les altres identitats veïnes, properes o llunyanes. Parlant dels valors, ens endinsem en aquest coneixement aprofundit que abans esmentava com a clau de tot projecte. Durant aquests debats també es fan evidents un parell de coses més. La voluntat de la societat prioratina de fer-se corresponsable del que passa o pugui passar en el seu territori. I la voluntat de superar l'etapa d'acció-reacció, tot i mantenir sempre amatent la capacitat de reacció enfront de les agressions, evidentment. Superar aquesta etapa i encetar-ne una de nova que ha de ser més propositiva, és a dir, una etapa en la qual mirem de fixar-nos objectius en positiu, objectius que ens permetin avançar en la direcció que els debats que hi ha hagut, en certa manera, hem dibuixat. I és en aquest context que les últimes jornades de Priorat, quin paisatge, quin futur, les que parlen dels valors, posem damunt de la taula l'exemple de paisatges que han estat declarats Patrimoni Mundial i què representaria encetar un procés d'aquesta mena a casa nostra. Som conscients que aquesta proposta, que aquest objectiu pot semblar desmesurat, pot semblar utòpic, pot semblar fora de lloc, i segurament ho és una mica, però amb tot pensem que com a objectiu a llarg termini té un potencial i unes característiques que ens poden ser útils en molts sentits. Abans que res, mos informem de la possibilitat real i del grau d'utopia que això representa. I tot i que se'ns fa evident la dificultat, també se'ns fa evident la possibilitat real. I sense més preàmbuls, ens decidim engegar aquest camí i entomar el repte. Això vol dir, ara sí, ja de totes totes, que acabem de posar el paisatge realment en el centre del model territorial que volem construir de baix a dalt. Això és important. En certa manera, i paral·lelament a aquests debats, perquè evidentment passaran altres coses a la comarca, aquesta manera de caminar per tal d'apropiar-nos del paisatge i per tal de fer-lo eix vertebrador de propostes i de projectes a l'administració, tenia damunt de la taula el projecte de la Carta del Paisatge del Priorat, que curiosament va ser dels primers a engegar-se i seria dels darrers a tancar-se. Tenim, doncs, que el 2007 s'engega aquest projecte de candidatura i es comença per constituir una entitat, Prioritat, que ha de ser la impulsora i coordinadora de tota la feina que comporta preparar una candidatura. Les entitats de tota mena, públiques i privades, i iniciatives individuals i col·lectives que són a la base d'aquesta entitat, seran les mateixes que d'una manera o d'una altra havien donat suport a les lluites del canvi de segle i dels debats que van succeir a partir d'aquestes lluites.
Això vol dir que es constitueix una entitat en la qual hi ha representada una bona part de la societat civil del Priorat. El teixit socioeconòmic, les dues denominacions d'origen del vi, l'associació d'oleicultors que aglutinava en aquell moment els molins d'oli, el sector del turisme rural, empreses a títol personal, persones i entitats del món cultural. I hi ha de bon començament algun ajuntament de la comarca. Allò que aglutina les voluntats i les il·lusions de molta gent és això, i és això que li dona força, és aquest acord al voltant d'un objectiu que, per allunyat que pugui semblar, ens és útil perquè ens fixa una bona direcció. És a dir, si caminem cap allà, podem destriar entre les propostes que hi hagi vingudes de fora o de dins quines són les que caminen en la bona direcció i quines no. I la potencialitat del projecte, d'aquest projecte compartit, també rau en les exigències de l'UNESCO. Una candidatura té dues parts indestriables. Un dossier acadèmic molt exhaustiu que segueixi fil per randa el guió que està establert, que serveixi per avaluar si els valors que identifiquem i que presentem són o no mereixedors de ser inscrits a la llista del Patrimoni Mundial. I a més, la UNESCO demana, amb el mateix nivell d'exigència, un pla de gestió d'aquest territori que vols fer reconèixer. Un pla de gestió que garanteixi que aquells valors que dius que tens els continuaràs tenint. Això no vol dir en cap cas que el paisatge que tu presentes ha de mantenir-se immòbil, fossilitzat com una foto fixa que no canvia. El paisatge és dinàmic per naturalesa, per tant, sempre canvia. D'allò que es tracta és que els canvis es facin amb uns criteris que vagin en la direcció del manteniment i la millora dels valors que tu has identificat, has detectat i has volgut fer reconèixer. Aquestes exigències, per part nostra, són vistes sobretot com una doble oportunitat. Primera oportunitat és la de fer una recerca aprofundida sobre el nostre propi territori, el nostre paisatge, per conèixer a fons allò que som. I he parlat de la importància del coneixement, perquè l'única manera de fer respectar, començant per nosaltres mateixos, qualsevol cosa és conèixer-la, reconèixer-la i a continuació estimar-la i, per tant, cuidar-la, és a dir, gestionar-la adequadament. Només amb aquesta feina, feta primer que tot dins de casa, és a dir, coneixement, reconeixement i recuperació de l'autoestima, podrem encarar amb garanties d'èxit l'exigència d'un coneixement i d'un reconeixement i d'un respecte i d'una estima envers aquest territori per part dels de fora, ja siguin administracions, institucions o les persones en general. I l'altra oportunitat que considerem tan o més valuosa és l'obligació de posar-nos d'acord entre tots per establir de quina manera gestionarem aquest paisatge i tot el que implica, perquè continuï sent un paisatge valuós que reflecteixi la nostra identitat, la nostra manera de ser al món i la nostra manera de tractar el nostre entorn. I reivindiquem que aquesta gestió consensuada, sí, en aquesta gestió consensuada s'inclogui en peu d'igualtat la societat civil, és a dir, les persones que fem cada dia aquest paisatge, a més de totes les administracions. És a dir, totes les escales de competències i de responsabilitats al voltant d'un paisatge. I ho reivindiquem perquè aquesta exigència és també una de les conclusions dels debats sorgits d'una reacció de la societat prioratina que reclama dir-hi la seua en allò que l'afecta. La feina que coordina Prioritat li confereix una singularitat en relació a altres candidatures, perquè surt de la gent, perquè no és una institució que la promou i que encarrega un equip de tècnics o una consultoria perquè la faci. Per això, per redactar el dossier de candidatura, sempre que és possible es fa convocant els recursos personals i de coneixements de la mateixa gent de la comarca, perquè el que es pretén, també, és que mentre fa camí, arreli. Això comportarà esclats més desiguals i irregulars degut a la dificultat de coordinar les disponibilitats i els recursos de tota mena, que sempre seran més aviat magres. Aquesta feina ens fa descobrir aspectes de la nostra comarca que no coneixíem o que coneixíem molt poc. Ens fa constatar també que hi ha poca recerca feta i aquí entraria Carrutxa com a excepció. I que, en tot cas, la que hi ha la cal sistematitzar, la cal aprofundir i, sobretot, la cal posar en llenguatge UNESCO, que no és pas qualsevol cosa. L'estudi dels valors també ens serveix per detectar i identificar millor les amenaces,
que hi ha damunt d'aquests valors. Amenaces de tota mena, algunes evidents, d'altres més subtils, però tant o més perilloses. M'explico. Si el que nosaltres reivindiquem és un paisatge agrari de mosaic, un paisatge nítid, un paisatge que es pot llegir, i quan diem això volem dir que aquesta nitidesa, aquesta delimitació clara entre els diferents usos del sol i els seus elements ens permeten explicar la història d'aquest paisatge. Per això és legible. I la història d'aquest paisatge no és altra cosa que la història de la vida de les persones que han habitat aquest territori. El paisatge, ara ja sí, entenent-lo en tota la seva complexitat. I adoptem la frase de Ramon Folc que diu «El paisatge és el rostre del territori». Què voleu? Mos agraden les frases. Perquè pensem que també il·lustren el camí que estem fent des de fa anys. Si mos parem a pensar el que mos està dient aquesta metàfora, és que el paisatge reflecteix el que passa darrere seu. Allò que es veu i allò que no es veu. Igual que una cara et pot informar sobre la salut física i mental de la persona, sobre el seu estat d'ànim, o sobre algunes de les mancances que pot patir. Un paisatge també dona aquesta informació de la terra i la vida que hi ha al darrere. Un rostre el podem maquillar, li podem fer la cirurgia estètica. Podem quedar-nos en aquesta superficialitat que ja hem vist que li fem dir al paisatge, també. Però tard o d'hora, si la salut de l'individu no és bona, el rostre ho mostrarà. I la salut, tant en les persones com en els territoris, vol dir equilibri. I això m'ho sembla interessant perquè el que ens està dient és que si volem tindre un paisatge que continuï reflectint una manera de ser determinada, que considerem que és equilibrada i que en tot cas és la nostra, i que pot ser la bona si mos hi esmercem, el que ens cal fer és actuar damunt i davall de tot allò que contribueixi a fer d'aquest rostre un mirall fidel del que passa darrere i que nosaltres ens hi reconeguem. Això en lloc de dedicar-nos a maquillar el paisatge fent cases de cartó-pedra imitant unes modes pseudo-rurals autèntiques que, en el fons, només parlen de postals. I ja ho hem dit abans, casa nostra no ha de ser una postal, sinó un lloc on poder viure i viure dignament. Aquesta consideració del paisatge com a rostre i l'aposta per continuar mantenint els seus valors ens porta també a la conclusió que el que ens cal per fer-ho possible és que el model de territori que es plantegi es basi precisament en aquests valors. I això com se fa? Doncs aquest precisament és el repte de llavors i continua sent el repte ara. Un repte que està sempre en construcció. Tenim clar, això sí, que segons quins models de desenvolupament territorial no ens interessen. Aquells que són basats en propostes vingudes sovint de fora, però no només de fora, que pensar que tot el que ve de fora és dolent és tan nefast com pensar tot el contrari. Aquests models que no volem són els que normalment parteixen d'uns interessos determinats associats a un desconeixement important de la realitat dels territoris on es volen implantar. El cas de les centrals eòliques del Montsant és un exemple ben flagrant. I que tenen poca garantia de ser durables ni sostenibles. Quantes vegades no hem vist deslocalitzacions d'empreses de tota mena implantades en un espai determinat sense tindre en compte tot això que deia, i que per motius aliens al territori es desmantellen i se'n van. I això ens porta a pensar que els valors d'un territori, no només del nostre, són aquells elements que no són deslocalitzables. I això és un plus que hem de fer valdre. I ens ha de servir per intentar trobar propostes de model de desenvolupament territorial que es recolzin en aquests valors. De fet, no estem inventant pas el sopa d'all. El Priorat, si més no, a l'inici de la revifalla del vi, és exactament aquest patró que se segueix. És apostar per aprofitar els valors d'una terra, d'unes condicions climatològiques, orogràfiques i de tota mena, d'un determinat territori per fer un producte que es diferenciï i que aprofiti al màxim aquests valors. Val a dir que, vist en perspectiva de les posteriors derivades en termes d'equilibri entre valors, potser caldria parlar-ne un altre repte. Però perquè aquest plantejament de model que volem basat en els valors pugui ser, a la pràctica, real i realitzable, calen unes condicions, cal un compromís, cal una gestió consensuada que es basi en aquests principis. I és aquí on entra tota la feina que cal fer per establir la segona exigència de la UNESCO, aquest pla de gestió.
I del que es tracta, a la nostra manera d'entendre, és de cogestionar un territori. En aquest estadi del procés encetem tota una sèrie d'activitats encaminades a aconseguir aquest consens sobre la gestió i que sigui el més participat possible. De la mateixa manera que per fer el dossier es va intentar en cada moment treballar amb la gent del territori que podia aportar els seus coneixements i el seu temps, ara en aquest cas es fa per manera de parlar i de treballar amb persones de tots els àmbits i amb tots els sectors implicats, és a dir, amb la societat civil i amb les administracions locals, que a poc han anat assumint, si més no, el discurs del projecte de candidatura. Dic el discurs perquè és veritat que el nivell d'implicació en un projecte d'aquest abast demana una visió a llarg termini, que a vegades la visió encasellada en els 4 anys de legislatura dificulta. Aquesta feina que s'enceta per consensuar aquest pla de gestió consisteix a fer sessions amb tots i cadascun dels ajuntaments de la comarca, amb la Unió de Pagesos, amb el sector d'ensenyament, associacions de dones, associacions de turisme, etc. Per compartir la visió dels valors i veure de quina manera els reptes que tenim damunt la taula poden incorporar-se en un pla de gestió, les seues línies estratègiques i les accions a desplegar. I és una feina que es demostra interessant i necessària i que ens dona la pauta d'una metodologia a seguir que, malauradament, no ha tingut la continuïtat que hauria d'haver tingut. La continuïtat de les iniciatives que s'enceten és un altre gran repte en perpètua construcció. I aquí ja faré un incís d'allò que deia abans dels barrets al començament. Algú, mig en sèrio o mig en conya, podria definir el priorat com una casa de barrets, entesa en el sentit que molts dels seus habitants portem més barrets dels que tocaria en un equilibri imprescindible o en tot cas desitjable. I això ho introdueixo aquí perquè ve a tomb del darrer repte, la continuïtat de les múltiples iniciatives que durant tots els processos de candidatura s'han engegat o proposat. Tant en el moment de la redacció del dossier, amb recerques encetades i pendents, com pel que fa a l'establiment del sistema de gestió, en forma d'actuacions en tots els àmbits. Una continuïtat absolutament imprescindible per donar fruit, per generar i mantenir dinamismes, per afirmar compromisos i, en definitiva, per avançar. Aquesta dificultat a l'hora d'assegurar la continuïtat respon a moltes raons, algunes subjectives, conjunturals, polítiques, d'interessos, però una fa referència a un problema objectiu, la manca de massa crítica. Som pocs. I això no és una percepció, és una dada estadística objectiva. La població del Priorat, que durant els primers anys de la revifalla del món del vi va conèixer una tímida línia ascendent, torna a davallar de manera continuada any rere any, i no només en termes absoluts, sinó també en termes relatius de percentatge de gent dedicada a l'agricultura, per exemple. I l'única dada que augmenta és l'edat mitjana de la població de la comarca. Això, entre moltes altres coses, també ens fa evident un tema que voldria esmentar ni que sigui de passada. Que les complicitats que ens cal buscar i trenar són imprescindibles. Allò que deia que fora també hi ha i tenim còmplices ha estat i és fonamental. Còmplices que cal cuidar i que i en tenim exemples de tota mena, individuals i col·lectius. Per altra banda, per establir un sistema de gestió que sigui, en el fons i en la forma, una proposta de model territorial, més enllà dels requisits de la UNESCO, és evident que no n'hi ha prou posar-nos d'acord a la comarca. Entre altres coses, perquè les competències sobre allò que es fa, es pot fer o no es pot fer a casa nostra, no les tenim totes ni de bon tros a la comarca. És a dir, que totes les administracions de tots els nivells, local, supracomarcal i nacional, han d'estar també per la feina. Aquí hauria de fer un altre parèntesi, perquè de fet no n'he parlat, però cal dir-ho. En tot el procés de candidatura, la implicació de les administracions és necessària, perquè a la UNESCO són els estats que presenten les candidatures. No és una entitat d'un poble o d'una comarca que decideix un bon dia que no. Tot ha de passar pel protocol de la Generalitat, de l'Estat i després la UNESCO. Tot això, i us estalviaré els detalls, és evident que s'ha anat complint formalment a cada etapa del procés de candidatura fins a l'any 2019. És a dir, que s'ha comptat en cada moment que ha tocat amb la implicació i l'aval formal i oficial de cada institució implicada.
Aquesta implicació ha estat irregular i desigual, i a la nostra manera d'entendre no s'ha correspost en absolut amb el grau d'implicació que des del territori sí que s'ha fet. La inversió de recursos de tota mena, econòmics i humans. I aquí, sense voleu, de tant en tant, torna a aparèixer aquelles veus que ens parlen de desequilibris territorials. Amb tot, la feina formalment s'ha fet. Ara bé, en el moment clau en què la implicació de les institucions i de les administracions nacionals es posa a prova, és precisament en el moment del consens sobre el pla de gestió. El mes de març del 2017, a la cartoixa d'Escaladei, de manera solemne i oficial, se signa el pla de gestió en nom de la Generalitat per part del vicepresident Oriol Junqueras i els delegats dels diferents departaments de la demarcació, la Diputació de Tarragona, l'Observatori del Paisatge i a nivell comarcal el Consell, els ajuntaments i les entitats de la societat civil aglutinades a prioritat. Aquesta signatura, però, no reflecteix una implicació conscient i real de les administracions. M'explico. Durant tot el període en què es va treballar en la redacció del sistema de gestió, la Generalitat de Catalunya rep les propostes que l'equip coordinat per l'Observatori del Paisatge va fer, als departaments de Cultura, d'Agricultura i de Territori, sobretot. Les respostes són minces, o fins i tot en algun cas inexistents. Això farà que, quan més enllà de la signatura formal es posi damunt de la taula l'estructura de l'ens que ha de desplegar aquest pla de gestió, sorgeixin problemes. La proposta del sistema de gestió preveu una estructura que recull l'esperit del projecte global. Una estructura en tres nivells. Un nivell de decisió, amb la participació de l'administració i de la societat civil en peu d'igualtat. Un nivell d'execució, que seria una oficina del paisatge, i un nivell de participació, diferents fòrums sectorials per tal de donar continuïtat als debats sempre necessaris i les aportacions de baix a dalt. Quan cal concretar quina forma jurídica ha de tenir aquest ens, concretament quina ha de formar part, quin nivell de competències ha de tenir, quin funcionament, quins recursos i per funcionar i per executar les accions, es posa en evidència la real manca d'implicació de les administracions supercomarcals, que són, al cap i a la fi, qui tenen les competències i fan la normativa i executen les polítiques que afecten el paisatge de la manera que l'entenem i que ja hem explicat. Així doncs, a les portes de la UNESCO, com un dossier enllestit amb un sistema de gestió aprovat, ens trobem amb el problema d'indefinició, que fa que de manera provisional es proposi una fórmula que acaba sent del tot insuficient i que, malgrat tots els intents de reformulació, és la que encara és vigent avui en dia i que consisteix en la creació d'una comissió del paisatge i la sostenibilitat del Priorat, que com a fórmula jurídica és ni més ni menys que un òrgan consultiu del Consell Comarcal del Priorat. Tothom sap què vol dir consultiu, és a dir, de competències zero. Forma jurídica pròpia, zero. Capacitat de decisió, del nivell 1, d'actuació gairebé inexistent. I podria continuar per aquí, però no ho faré. I ara som aquí. Som en un moment d'interregne. La candidatura està en guaret, retirada de manera consensuada l'any 2019 arran d'un informe desfavorable d'ICOMOS, entitat que assessora la UNESCO. Però la voluntat encara vigent de seguir el procés hi és. Seguir el procés encetat amb aquest objectiu i, sobretot, més enllà de l'objectiu de la UNESCO, que qualificaria sempre com un objectiu instrumental, no pas un objectiu finalista, però un objectiu ple de potencialitats. La candidatura ha servit i serveix per encetar un camí i seguir-lo, reactualitzant en cada moment la vigència del plantejament i adequant i esmenant allò que calgui. El mecanisme, la metodologia... Personalment, considero que segueix sent vàlida i repeteixo amb un enorme potencial. Aquesta voluntat, per tant, passa ara com ara per fixar clars quins reptes tenim, més enllà d'aquest projecte, quins reptes té la comarca, els de sempre i els que he anat apuntant i d'altres. Aquests reptes són de diversa mena, d'actualització d'objectius a curt i mitjà termini, de mecanismes de funcionament, de revisió de propostes... Entre els reptes de contingut i objectius, crec que ara toca treballar a fons i de manera continuada, aprofitant la mínima estructura d'ens de gestió que se'ns permet per fer efectiu i útil aquestes eines,
si més no les que tenim a la comarca i depenen de la comarca, l'Oficina del Paisatge i els fòrums de participació. Un altre repte és treballar, tal com s'ha fet amb els valors en el dossier, en la identificació de les problemàtiques reals i concretes, particulars i compartides. Moltes són sabudes, però no sempre prou ben caracteritzades. I acte seguit, relacionar els dos camps, els valors i les problemàtiques, per tal de promoure la generació de propostes que entomin el repte d'anar configurant aquest model territorial a totes les escales. Per això, ens cal també fer una feina de divulgació d'aquests valors que ja hem identificat al dossier, perquè siguin coneguts realment per tothom i perquè sempre se poden anar enriquint. Una divulgació que passa per socialitzar els coneixements que hem dit, pel dret i pel revés, que són a la base de qualsevol proposta amb cara i ulls. Propostes que han de nodrir el pla de gestió en tant que full de ruta de la construcció del model propi. Tenim problemàtiques d'ordenari i dimensió. Només n'esmentaré una de fonamental. Una que finalment esdevé visible i que mereixeria un capítol a part que no podré desenvolupar, però que apunto, també perquè som Reus. És l'aigua del Siurana. O, si voleu, la mort d'un riu. Un exemple clar que contradiu el que he anat dient més amunt de que els valors són deslocalitzables. Només un espoli en tota regla pot fer aquest paper de furtar a un territori allò que forma part de la llista cabdal dels seus valors. I això és el que passa en aquest cas. Us recomano que escolteu l'entrevista a l'Oriol Ponti de Poboleda que li hem fet aquest dilluns a la cadena SER. Ho explica molt bé, clar com l'aigua que mos furten. El repte ja esmentat i sempre present, que he dit abans i he repetit, d'assegurar la continuïtat de les iniciatives. No pot ser que una de les propostes del pla de gestió amb prioritat alta, com és la creació d'un banc de terres, depengui d'una subvenció que un cop s'acaba, l'esborra i aquí no ha passat res. Una cosa és aprofitar una subvenció per engegar un projecte i l'altra és no fer el que calgui perquè allò que es considera imprescindible esdevingui estructural. La generació de bolets sense continuïtat ni connexió esdevé una mina de frustracions i de pèrdua de confiança i autoestima. I d'això en serem un pou. L'altre repte de fer un seguiment acurat d'objectius assolits i més consolidats, si més no formalment. I aquí podríem parlar del Parc Natural del Montsant, que va ser un èxit aconseguir-lo en aquell moment, però que ara com ara no té la capacitat de fer la funció que hauria de fer. El repte de saber dimensionar expectatives i capacitats, i de crear les complicitats necessàries per ajudar a superar els desequilibris. Un repte que va de bracet amb el repte de prioritzar, sense perdre mai de vista, la visió a llarg termini, l'objectiu que ha d'informar cada tria, allò de no deixar camí per tercera. Aquests reptes, que són una mostra dels molts que podríem enumerar, només poden ser afrontats si som capaços de posar en marxa tots els plantejaments i els mecanismes de què ens hem dotat, omplint-los de sentit i de contingut per tal de tornar a engrescar més i més gent a la tasca compartida. Una tasca diversa que cal fer a cada racó i en cada àmbit, amb tota la intensitat d'implicacions possibles. Una tasca que té com a finalitat fer efectiu el dret a decidir a casa nostra com fer del priorat una casa on habitar dignament. I, és clar, seguir reivindicant les propostes de bona governança que promou el nostre plantejament de cogestió entre administració i comunitat. Perquè si ens fem corresponsables del model territorial que plantegem, ho volem ser en tots els àmbits. I tenim tot el dret. Gràcies.